gran material. Un nou matí de primers d'octubre aquí a Muntanya Llibertat amb el clàssic repartiment de mercadillo de material. Aquest cop, on anem? On anem avui? Anem a la team de l'Eri! Això és una cosa clàssica, de les primeres vies que es van obrir en aquesta tàpia, tio. És, de fet, és la primera via que es va obrir. Team és era un grup de Sabadell que van obrir bastantes vies a totes les parets, a bastantes parets de Montserrat. Sí, no? Team era... com era? És un acrònim, eh? Terra i mar, no? Terra i mar, algo així, sí. Hòstia. Estem aquí al peu de la Pany Ferrera per arribar en aquella alzina que es veu al fondo, que és la plaça Catalunya, i la fissura aquella dreta amb pinta de xamanella que va fins ben bé dalt de l'antena és la Team de l'Aeri. Iniciem doncs la Pany Ferrera accedint cap a la Reunió Zero amb el primer pany de un trosset aquí que hi ha de transició per arribar a l'R0. Estem aquí a la R1 de la Pany Ferrera, en realitat és la R2. Aquí està el company Boi recuperant aquest llarg de Quinto Plus amb una mica de terreta que hem trobat pel camí, però bueno, no ens ha pas detingut. Sí, la polenta. Pues la polenta, que és la harina de maíz. Converses gastronòmiques aquí a la R de la Pany Ferrera. Oye. El company. Si tengo que saber algo, bueno, va tirando por la grieta y... No. Hay un clavo, pero ya cuando salgas. Estem aquí a Plaça Catalunya, la mítica Plaça Catalunya, on convergeixen diverses vies a l'Aeri. Que és una petita feixa de floretes. Sí, em pilles? T'has pillat? No, me pilles. Bé. Aquí els companys que estem ara engegant el primer llarg de la Team, pròpiament dita. Sembla que hi haurà una mica de tomàquet aquí, ja estem... parlant d'un grau de sisà, presumptament amb roca mediocre i possiblement poc equipat. I aquí tenim el company Boi ja enfilant la magnífica paret de l'Aeri. Amb la seva verticalitat. Una sociedad consumista. Y la economía tiene que crecer, porque si no crece es una tragedia. Inventamos una montaña de consumo superfluo y hay que tirar y vivir comprando y tirando. Y lo que estamos gastando es tiempo de vida. Ya tenemos el Boi a la parte superior del llarg. Que ha donat molta feina, ha tingut que netejar-lo d'herba i de més arbustos. I encara no ha arribat a la R. I portem... Però aigua. O tu no lo compras con plata. Lo compras con el tiempo de vida que tuviste que gastar para tener esa plata. Pero con esta diferencia. La única cosa que no se puede comprar es la vida. Bueno, acabem de fer un llarguet de 5 plus
en una xamaneta. Vale, la teva. La meva. D'acord. Vinga, aquí els companys enfilant-se pel diadre. Per la part de llibertat. Estem ara a punt de pujar ja al quart llarg de Latín. Seria llarg en total. Un 6 a plus. Per el boll. Se sent el pas del temps aquí, eh? Sí, tio. Sí, és època, hòstia. Via... Via pulsosa, eh? Una mica. La postguerra està aquí, eh? Hòstia puta, nen. Aquí en Guarapito, currant-s'ho a muerte, el penúltim llarg de la via, d'aquí de la Tim, que ens està fent suar, veus? Posant una cara greu de tensió. Passant por! Bueno, ja ens agrada, ja ens agrada. Caqueta! I aquí la majestuosa paret de l'Eri. Brutal. La reina de Montserrat, sense cap tipus de dubte. El pati que hi ha. Estem ja remuntant el darrer llarg a la paret de l'Eri. Aquí tenim l'antena, la famosa cova que hi ha just a sota, el final de via. No veus, eh, los clàssicos. Com apretaven els clàssics, eh, company? Que boi, tio. Què opines de la Tim després d'haver-la fet? Pues una d'aquestes vies de senglar, de treballar, de roca discreta, d'escalar, de coco, eh? De, sí, eh? D'escalar així... Saltaven preses, no? Sí. Hombre. Alpina. Alpinisme de secà.